Hola, bé, us desconfieu si un home amb accent italià es fa passar per comercial i us ofereix rellotges mentre camineu pel carrer. És una estafa. Un jove badaloní que estudia a Lleida ha denunciat davant els Mossos d'Esquadra que ha estat víctima d'aquest engany. Els fets van passar dimarts 24 de novembre cap a les 3 de la tarda. El noi anava caminant pel carrer Joan Miró de la capital del Segrià i a la seva altura es va aturar un turisme de color blanc que podria ser un Renault Clio, dins el qual hi viatjaven dos individus d'entre 40 i 50 anys ben vestits, un d'ells rapat al zero i de complexió forta i l'altre més baix i gras. El conductor, que per l'accent semblava d'origen italià, es va adreçar al jove preguntant-li si sabia on hi havia un Cash Converters, aquesta cadena de venda d'articles de segona mà. I el jove li va dir que no ho sabia, que no era de Lleida, però va accedir a mirar-li pel mòbil i li va dir l'adreça i que a aquella hora la botiga encara estava tancada. Aleshores, el conductor del vehicle es va mostrar preocupat i li va dir al noi que a les 6 de la tarda ell i el seu company havien de ser a Barcelona per agafar un vol i no podien esperar que la botiga obrís. Tot seguit, l'estafador li va mostrar a la víctima quatre rellotges, tres de la marca Patterson i un de la marca Skyline, que deia que li havien sobrat i que si els havien de facturar a les aduanes els farien pagar un impost i que no els hi sortia a compte. L'home va mostrar al jove un tiquet d'uns 300 euros i la pàgina web de rellotges Patterson, on hi apareixia un dels models, el qual tenia un valor de venda al públic de 549 dòlars. L'estafador va assegurar al jove que tots quatre rellotges tenien un valor real de 1.500 euros i que si se'ls comprava per 300, després podria anar a la botiga de segona mà perquè li paguessin els 1.500 euros. El noi va dir que no podia pagar 300 euros i l'estafador es va mostrar obert a negociar el preu. Finalment, van tancar el tracte en 200 euros. La víctima va dir que en aquell moment no duia diners i els estafadors es van oferir a dur-lo a una entitat bancària. El noi va acceptar, va pujar al cotxe i es van dirigir a l'oficina bancària del BBVA. Durant el trajecte, l'estafador va demanar al jove el telèfon per guanyar-se la seva confiança i li va fer una trucada per estar en contacte. Un cop van arribar al banc, el noi va treure els 200 euros, va pagar els estafadors i aquests van marxar. La víctima de l'engany es va adonar que els homes no li havien donat ni factura ni cap tiquet i ràpidament els hi va enviar un missatge per reclamar-li, però aquests ja no van contestar. El jove va aconseguir fer una captura de pantalla de la foto de perfil de WhatsApp de l'home que l'havia estafat i assegura sens dubte que es tracta de la mateixa persona. Durant la tarda dels fets, la víctima de l'estafa va anar al Cash Converters i allà li van oferir només 20 euros pels quatre rellotges, ja que eren falsificacions. Aquesta estafa amb modus operandi similars ja fa anys que s'està produint en d'altres ciutats de l'estat i sembla ser que ara arriba a Lleida i Rodalies. De fet, aquest jove no hauria estat l'única víctima, ja que els estafadors ja ho haurien intentat amb altres persones. Per tant, veus, molta precaució, obriu bé els ulls i no caigueu en aquesta trampa. Gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat!